benvingudes al podcast de la Neural. Jo soc la Laura Andrés, directora del centre, i avui estem amb el Joan Soler, graduat en Psicologia i divulgador sobre psicologia en general. Sí? I avui la idea és sobre les pantalles, que abans parlàvem, no, Joan? Si parlem d'addicció o d'esclaus al mòbil, no? Que a tu no t'agrada parlar d'addicció en aquest sentit. Bueno, en tots els tallers em costa moltíssim dir a les persones què els hi passa, que m'agrada moltíssim fer-ho una mica al revés. Tinc la sensació que al llarg de tota la nostra vida, des que estàvem a l'escola, sempre ens han donat com totes les respostes sense que ningú s'hagi fet les preguntes. Llavors és com que realment no funciona si no t'has fet tu la pregunta abans. Llavors el que intento és fer-ho al revés. Jo vaig llançant moltes preguntes, els deixo desconcertats, fins que després començo a donar les respostes. I per això no dic addicció, sinó que els hi faig definir què és addicció segons ells i després que mirin els criteris que han fet i si compleixen o no compleixen. Dius ells perquè això és un taller que tu estàs fent és com el tour. A Catalunya, ara ja és el tour del mòbil. Sí, fos un artista de Totalment. Sí, totalment. És el primer cop a la meva vida que ho faig. Sempre havia fet els tallers a Olot i després a Barcelona, que és on em sentia més còmode i tenia... Venien al final els meus amics, la gent que em coneixia i gent que ja m'havia escoltat parlar, però ara ja és com més gran, el projecte s'ha fet més gran i per això, mira, a Berga, ho diria. Parlem d'això, no? Del mòbil i de quina funció realment les pantalles en la nostra vida. Abans ho estàvem parlant i crec que és una cosa molt interessant. Al final és igual que si és. Al final, l'important del títol no és mòbil, sinó que és esclaus. Perquè tires enrere 50 anys i veuràs un altre tipus d'esclau, o 200 anys, o 300 anys, m'és igual. I si tires cap endavant al futur, estic 100% segur que passarà exactament el mateix amb una altra cosa. La qüestió és quina és la relació amb la cosa que et causa addicció. De fet, si busques com en la literatura d'addiccions, t'acabes trobant les mateixes coses una darrere l'altra i te n'adones que no importa tant el comportament o la substància a la qual siguis addicte, sinó quina és la relació. Òbviament hi haurà substàncies que seran molt fortes a nivell de dependència fisiològica i el teu cos reaccionarà, un alcohol, l'heroïna, no? Però al final és més de quin estat vols escapar, vols sortir, i la conducta o la substància que t'ajuda a sortir d'aquí. És més aquesta relació que no pas la pantalla en si. El que passa és que la pantalla butxaca, les 24 hores del dia, si l'eix públics ningú et mira malament, quan estàs sol tancat a l'habitació, a casa, sense que ningú et miri, saps? Com molt normalitzat i generalitzat, no? I que està barrejat amb totes les altres coses. Jo per venir avui he necessitat el Google Maps, però a la vegada en aquell mòbil tota la pornografia del món, els jocs de postes, les compres aquestes de Temu que sembla una fèria, saps? Amb llaumeres, amb bonus, ara amb temporitzadors, no sé. Totalment. De fet, una de les coses que, per conscienciar sobre la salut mental, deslligant-la del concepte de la malaltia mental, no? Com de la salut, i una de les coses que hem parlat i que més estem veient que es relaciona amb la salut és que hi hagi espai al malestar i el passar-ho malament, i una ràbia, i una ansietat, no? Que és molt lligat. Si jo puc sostenir aquest malestar, potser no necessitaré fugir-ne. Obres meló, eh? A mi m'agrada pensar que mai en la història havíem tingut dues coses contraposades. La primera sent una societat que de forma sistemàtica estressa a l'individu, de forma una mica injusta, si vols, i a la vegada, de costat, 1000 maneres diferents de sortir d'aquest malestar. De manera immediata, ràpida, saps? Abans ho explicàvem, no? En els tallers els faig comparar la meditació, un ansiolític, una pastilla que fa reduir l'ansietat. Llavors, si tu t'ho mires, a grosso modo, totes dues volen aconseguir el mateix. Si m'apures, la meditació també vol generar consciència, compassió, moltes altres coses superinteressants. Però a curt termini, relaxació, deixar de tenir pensaments repetitius, recursius, però després mires quanta estona tarda en fer efecte, una i l'altra. Clar, la meditació, si t'hi poses ara i no has meditat mai, pots tardar anys i panys, en què seran 15 minuts. Et prens la pastilla, fora. A nivell d'esforç, qualsevol persona que hagi començat a meditar, m'estic avorrint, estic perdent el temps, m'estic posant més del que en principi m'hauria de relaxar, em fa mal l'esquena, és molt difícil. En canvi, el més difícil és prendre la pastilla, a vegades és empassar-la, no? No sé, i fas totes aquestes comparacions i dius, clar que és normal que la pastilla de Xanax tingui molta més sortida a receptir. Em sembla que a Espanya som els segons consumidors. Sí, no sé la data exacta, però és
Altíssim. Segons consumidors, em sembla que només anem per darrere de Bòsnia. Llavors, és com... Clar que funciona, perquè és instantani. El problema, el que tu deies, si constantment m'intento escapar de qualsevol tipus de dolor, sigui petit o sigui gran, llavors perdo la tolerància o la resiliència a coses que són normals en una vida, que sempre han de passar. No t'estàs parlant d'un fet traumàtic que necessita... No, t'estic parlant de les petites coses del dia a dia. No trobar feina, sí. Un desengany amorós... Clar, i aquestes coses han d'existir i sempre existiran, i el nostre objectiu no pot ser fer-les fora de la nostra vida. Jo crec que... O passar-hi sense patir. Clar, però són dues coses completament diferents. Clar. Una cosa és el dolor inevitable que et passarà al llarg de la vida quan et passin aquestes coses, i l'altra és el patiment que tu li afegeixis a sobre. A mi m'agrada sempre fer la distinció, sí, no? Sí, també la faig servir. És diferent de que et talli una cama que t'ha de fer molt de mal i et fa molt de dolor a la cama, i és totes les coses que no podré fer ara que no tinc cama. Ostres, ara la gent si em veurà atractiva o no em veurà atractiva, ara que no tinc cama. És afegit, més enllà, que ho entenc perfectament, però és afegit. Doncs anar intentant escapar constantment de tipus, i en el taller també ho explico, no? És molt subtil, tens patiments molt subtils com l'avorriment. L'avorriment també és una forma de patir, el sents com alguna incòmode que no vols sentir, fins a coses molt més grans, com tu dius, no? Una ruptura, un desengany amorós, una mort, han de passar. El que no pot ser és que constantment, sigui el que sigui, volem escapar a la mínima, i això la teva tolerància, no? Cada cop sigui més baixa. Totalment. Tu t'hi trobes, això? Sí, jo em dedico principalment a trastorns d'ansietat i del toc, i llavors amb el trastorn d'ansietat al punt de... Jo et dic com a societat, però és que no hauria de... No, el punt aquest com que és que el patiment, que si l'estàs patint és que ho has fet malament. Clar. Com la culpa aquesta de... És tan fàcil fer-ho tot bé i s'ha sempre bé, no? Aquest missatge que ens han donat, que és mentida, que te'l creus, pateixes una mica i és com, és culpa teva, no ho has sapigut fer bé, és... No, el dolor, el patiment i el patiment afegit de la culpa. Crec que com a societat ens han vengut sempre la idea de has de perseguir la felicitat i qualsevol cosa que jo no senti com a felicitat significa que alguna cosa falla. Llavors les tenim totes en contra. No sé, a mi m'agrada més parlar d'un estat de pau, saps? Un estat de pau, i des d'aquesta pau, quan et passen coses bones, com, jo què sé, tens una cita amb una persona que estimes moltíssim, tens un pla superxulo d'anar a la muntanya i acampar. Quan estàs allà, sents felicitat, però quan surts d'allà, tornes a la teva pau. O sigui, la pau no em refereixo a estar trista, amb els ulls tancats. No, simplement pau, de que les coses estan bé, tranquil·les. Serenitat. Però no estàs eufòria, no sents aquella felicitat. Perquè la felicitat és només aquesta pau quan la poses en marxa, no i guai, sents aquell puig. El problema que jo veig moltes vegades, la gent no està visquent en un estat de pau, sinó que està visquent per sota d'aquesta pau. Moltes coses que l'apreten de difícil el fan sentir per sota d'aquest estat de pau. I des d'allà, tu prens moltes decisions per sortir, però no surts cap a la pau, surts cap a la felicitat. I després et passes tota la teva vida saltant de la felicitat a estic estressat, estic deprimit, et passen alguna cosa, sense mai estar-te a buscar la pau. Com la persona que des d'aquest estat de sota pren una decisió, la fa per escapar. I sempre són decisions a curt termini, que no tenen en compte les conseqüències. Clar, llavors constantment vas baixant i et quedes més en aquest estat de... Aquí, o també hi ha això, aquests dies com escoltant el que dius, també t'he sentit que ho dius, o a dalt de tot tota l'estona, no? En el punt en què sempre estàs a dalt de tot rebent molts inputs i molta estimulació, deixa de ser agradable les coses agradables perquè sempre estàs aquí. És que, primer, normalment les coses que ens apreten cap avall, jo sempre dic, la felicitat no s'aconsegueix afegint coses a la teva vida. Ja ho hem intentat tots. Hem intentat afegir 1000 coses per veure si arribàvem a aquesta felicitat. No, és més fàcil quasi bé tallar amb totes les coses que t'apreten cap avall, que és temps i és esforç i és una feina, però un cop les comences allà, simplement sense fer absolutament res, sense afegir res, flotes cap a la pau. I després des de la pau és molt fàcil tenir pics de felicitat. La diferència és que quan baixi d'aquesta felicitat, quan deixi d'estar aquí, torno a la meva pau, torno a casa meva, torno a estar tranquil, saps? Llavors el que tu deies, jo crec que és aquestes persones que et diuen no vull sortir d'aquí, quan surtis d'aquí, on vas? Vas allà on saps que no vols tornar. Sí. I el que tu dius és com aquesta sensibilització, no? Al final el nostre cos sempre fa processos oposats. En plan, si et passes per un costat, ell apretarà en la direcció contrària per buscar una mica l'equilibri. No li agrada estar sempre en desequilibri. L'altre dia vaig anar... L'altre dia, potser va mesos d'això. Vaig anar al Row Electrònic, que és música electrònica. Sí. I quan vam entrar, me'n recordo, anar amb els meus amics, amb un cop de puny sonor, saps? Pum. I clar, tu estàs aquí dalt.
I quan vam acabar, o sigui, jo vaig notar que al llarg de tot el concert, bueno, hi ha molts concerts, no? A poc, eren la mateixa música, els mateixos beats per minut, la mateixa intensitat, drops, tot igual. Però cada cop ho sentia com, m'estic acostumant. I el pitjor va ser quan vam tornar al cotxe, vam ficar música que ens encanta, i jo la trobava avorrida. Com ara no. Però la trobava avorrida en què? En comparació amb el que acabava de venir. Clar. Jo venia de la muntanya russa, i està com... Aquest fet amb d'on surts i on acabes i amb què ho compares. Exacte. Clar, ficàvem l'exemple dels nanos, els nens, no? Que no s'avorreixen. És que per definició res serà més interessant que TikTok. O sigui, res. Muntar cabanyes és interessant, superdivertit, si ho compares amb mirar una paret. Però si ho compares construir cabanyes amb TikTok, és que no té res a veure. Llavors no és tant una cosa o l'altra, sinó d'on surts i d'on acabes. I aquesta comparació cada cop és com, només vull estar aquí, i quan surto aquí pateixo, però és que no hi haurà res més enllà. Fins que no surto, que sortirà realitat virtual que millorarà l'experiència de TikTok. Després TikTok et semblarà avorrit en comparació amb això. Ja hi arribarem. I ens ha passat, no? La generació que al principi era com Facebook, ja penses, què fas tu Facebook? Clar. No? I ara és com cada cop més... Facebook és un avorriment. Totalment. Jo recordo quan obries internet i ara pensar, i què fies tu internet? No, allò d'aparèixer a Facebook. Què fies tu Facebook? No? Perquè cada cop ho posen com més... Estem quedant supervells, Sí, bueno, és el que hi ha. Sí. Parlant de la frustració, és que és com un... Anava a dir remei i no vull fer servir aquesta paraula perquè no, però sí com un factor protector, que no sé com podem dir aquesta paraula tan tècnica. Sí, aprendre a frustrar-te, aprendre a avorrir-te, aprendre a que sempre pots tenir el que vols. Sí. Sempre que no siguin les coses necessitats bàsiques universals, és simplement una qüestió de temps. En qualsevol, ara parlaré com si fóssim tots addictes, no? Però en qualsevol rehabilitació hi ha de menjar amb patates, que és de patiment. El problema és si durant aquest període d'abstinència, de recuperació, de quarantena, tens ajuda d'altres persones, per exemple, jo poso l'exemple d'aplicacions que et bloquegen, aplicacions del mòbil, que són com anar amb rodetes. L'objectiu no és que això faci que no puguis entrar a Instagram. No, aquest no és l'objectiu. L'objectiu mai serà el càstig, la restricció, això té una vida curta. Sinó que és agafar consciència i durant aquestes setmanes, mesos en què tu patiràs l'absència, no patir-ho tant. Però l'objectiu final és tornar a la teva vida anterior i dir em torna a semblar interessant muntar cabanyes als meus amics, perquè sempre ho ha sigut. Aquest no és el problema. El món sempre ha sigut interessant. Anar a passejar, buscar animals, com fèiem a la meva escola. A la meva escola, els dijous venia un naturalista al voltant, també tenim molta sort, Olot, al voltant de l'escola, a caçar aranyes. I a mi em semblava la cosa més fascinant del món. Ara, no li diguis al meu cosí enganxat a TikTok, no tinc un cosí enganxat, però que faci això. Perquè em dirà... I és com, si li deixes un mes, tornarà a ser interessant. El que és que fas durant aquest mes perquè no et desestabilitzis i tornis enrere i rebotis i tal, això. Totalment. Ara parles de què fem, no? Com d'aquestes solucions a l'estat actual de... Bueno, són rodetes, sempre jo dic, són rodetes per aprendre en bicicleta i després deixar-les. El que t'ha de mantenir, al final del taller l'intento acabar amb una nota dramàtica, amb el calendari de vida, que la gent reflexioni sobre cap on posem el temps. I aquesta ha de fer la que tingui fora de la pantalla. Mai pot ser castigar-me a mi mateix. Sempre poso l'exemple de, si ara t'agafo el mòbil i et castigo i et dic, Laura, sense mòbil durant una setmana. Al final d'aquesta setmana tu sentiràs ressentiment contra la persona que t'hagi tret el mòbil, que jo. Però si tu fas contra tu mateixa i dius, Laura, no t'ho mereixes, no hauries d'agafar el mòbil, t'estàs fastidant la vida, al cap d'una setmana sentiràs ressentiment contra la persona que te l'hagi tret, que curiosament ets tu. Llavors no pot anar per aquesta via, sinó que ha d'anar més per la de jo decideixo no agafar el mòbil, però perquè a l'altre costat vull construir alguna cosa que tingui sentit i valor per mi. I això és l'exercici de fer, i per fer aquest exercici necessites un temps i un espai en el teu dia a dia, que normalment no tinc. Intento que durant el taller hi hagi aquest espai i que diguis, doncs mira, sempre havia volgut llegir aquest llibre que vaig llegir de petit i que m'ha agradat tant, i el vull repetir llegir. Això m'importarà molt més que no dir, vull substituir el mòbil per llegir. Sí, vale. I agafa'm una cosa que realment tinguis ganes de fer. I això
com canviar. Perquè després tens la sensació que ho estàs fent perquè realment vols, no perquè t'obliga algú, o des d'una moral que no és ni teva, amb arguments que no són ni teus. O sigui, un dels punts importants és una mica amb el que fa una estona de que cobrir la necessitat que està cobrint aquesta pantalla amb una altra conducta, no? Saps l'escena aquella de la Indiana Jones? Ara potser quedaré supervell. L'Indiana Jones el tens ubicat? El tinc ubicat, però no soc massa d'Indiana Jones. Vale. Caça de tresors, l'escena en què hi ha una mena de dalt, i a dalt del pilar hi ha una peça d'or, una estatueta d'or. I sota l'estatueta d'or hi ha una trampa de pressió. Si l'aixeques, te tirarà una bola. Que l'he vist, sí. Surt una bola gegant que el persegueix. Doncs ell el que fa és agafar una bosseta de sorra, fins més o menys el mateix, i ho canvia, per tal que no s'activi la trampa. És fer una mica el mateix. Òbviament, no seran mai el mateix el que substitueixes amb l'original. TikTok sempre serà més interessant que fer puzzles amb la teva família, sempre. Interessant, bueno, més estimulant, no? I requerirà menys esforç, poder. Sí, i tot serà molt més fàcil, serà sense friccions, i la màquina està feta perquè sigui addictiva, i TikTok també. Jugues en contra. Però sí que, si ho substitueix, el dolor que t'emportes de diferència serà menor. Però quan fas aquesta substitució, no pot ser des de fora, des de que algú t'ho hagi dit. Hi ha un experiment que agafaven gent dels Estats Units 2 setmanes abans de les votacions, de les eleccions. Separaven els 2 grups i a un grup, durant 20 minuts, els obligaven a defensar per què és important, per què votar és important. Vinga, va. I a l'altre grup el que els deien era que justifiquessin durant 20 minuts per què era important ser votant, per què era important ser una persona que votava. Clar, 2 setmanes, qui creus d'aquests 2 grups que havia votat més? Els que havien defensat que era important o els que havien defensat que era important ser votant? El segon. El segon. Però perquè és part de la teva identitat. Jo sempre dic que és com l'efecte CrossFit. És a dir, els que fan CrossFit diguin fer CrossFit és superbo pel teu sistema cardiovascular. No, el que et diuen és CrossFit és un estil de vida, CrossFit és, saps, una manera de ser. CrossFit és una cosa que jo soc, no una cosa que jo defenso, que jo dic que està, sinó és una mica això. Si jo deixo de fer servir el mòbil, que no sigui perquè vaig anar a un taller i em van dir que era molt perillós. Això és com el primer grup. L'altre és el que diu. Quan arribo a casa i veig els meus pares agafant el mòbil, la tele engegada, o amb la tele engegada, i tot i així mirant el mòbil, m'entra molta por, molta angoixa, de que a poc, cada cop ens desconnectem més els uns dels altres i és família. Jo raó que no pas perquè vaig anar a un taller i em van dir que... Totalment. Doncs és això, és part de la teva identitat i això funciona amb qualsevol hàbit o cosa que... Vull deixar de beure perquè l'alcohol és dolent, perquè em van venir a fer una xerrada als Mossos a l'escola. Res en contra de les xerrades dels Mossos. No, però no acostumen a funcionar massa. No funcionarà tant com... No, perquè he fet un anàlisi de la meva vida i me n'he donat que quan bec perdo la memòria, perdo els calés, perdo el fetge, perdo el dia. I a mi em preocupa que això a la llarga es converteixi en un problema. Home, doncs serà molt més fàcil canviar si estàs aquí que si estàs allà. Totalment. Doncs és aquest tipus de canvi. Perquè després del mòbil sortirà una altra cosa, que serà 10 vegades addictiva i cada cop hauràs de tenir més consciència. Llavors... Ara, parlant d'això, una de les coses que jo em trobo molt a consulta i voldria saber també la teva opinió és la força de voler, no? Perquè acostumen a parlar de... que acostumo a dir que no existeix. Aquest primer grup en el que tu he de deixar això perquè m'han vingut a explicar-m'ho i no ho aconsegueixo perquè no tinc prou força de voluntat, què fem aquí? Que coneguin un addicte. Mira, no ho he dit mai, però com a recomanació, a un centre, coneix algun addicte. Veuràs que la trampa de la força de voluntat és una cosa que pots dir des de fora, però no quan estàs enganxat. Per què? Perquè la força de voluntat té una vida molt, molt curta. A mi em dura els primers 15 segons del dia. Llavors, durant els primers 15 segons del dia, preparant Joan de la resta del dia, no caigui en trampes que estan fetes, dissenyades a consciència per tal que siguin addictives. No li pots dir a algú que ha provat la cocaïna, que la porta 24 hores a la butxaca, que la fa servir tot arreu, que no el consumeixi. Si sap sentir com el deixa escapar de qualsevol situació, és que és impossible. El problema no serà mai lluitar contra la cocaïna, ja ara dic cocaïna, però és contra 500 enginyers que han dissenyat Instagram perquè sigui la cosa més enganxosa del món. I ho entenc, perquè el seu model de negoci és un de molt concret, i és que com més estona et passes a la pantalla, més anuncis, i com més anuncis, més profit. Sí. Cap problema, aquest és el seu model de negoci. Ni m'hi ficaré.
Però has d'entendre que si aquest és el model de negoci, el seu objectiu quin és? Que et passi pantalla. Llavors, allò intentarà ser enganxós. Per definició. Ni més. Llavors, la força de voluntat jo la faig servir quan tinc moments de motivació, per preparar en Joan del futur, que no en tindrà, i preparar-li el terreny perquè sigui més difícil accedir a la droga, que hi ha més passos. Jo tinc 2 mòbils, no? Un és de la feina i l'altre és el personal, per tal que en el personal no hi tingui les coses, no? A més, és un mòbil bastant especial que ho fan uns nois de Barcelona, Transfont, que és un mòbil que directament el sistema operatiu no et deixa entrar a qualsevol cosa que sigui addictiva. No pots descarregar les aplicacions de xarxes socials, no pots entrar a res de pornografia, de compres, etc. I ho fa per definició, o sigui, per sistema operatiu. No perquè tu cada dia diguis he de tirar de força de voluntat i no. Llavors, són coses que a la llarga, quan estàs en període d'abstinència, t'ajuda moltíssim a... Que sempre feta la llei, feta la trampa. Pots dir, demà em vaig a comprar un altre mòbil. Totalment, però ja és un esforç. No són aquests passos que hi ha un punt de... Per això no tinc tanta força de voluntat. Clar, com més espais enfrenar-te, no? Sí. Més pals a les rodes. Al final, al taller, ho explico, no? Al final, un hàbit, hi ha com diferents fases en què tu pots, com més amunt l'aturis, millor. Menys hauràs de frenar la conducta després. Llavors, comprar-se un mòbil d'aquests és frenar-lo a dalt de tot. Les encadenants ja no el tens. Sí, totalment. No, jo amb el tema de la força de voluntat és una cosa que... Perquè va molt de la mà d'aquest de Núria està patint, algú no estic fent bé, no tinc molta voluntat per fer les coses que ja sé que hauria d'estar fent, no? No és... Empès la culpa, la vergonya... És tot un tema. I com ho fas? Amb molt diàleg socràtic i intentar que la persona vagi acabant trobant el que realment necessita, no? Perquè la força de voluntat no és el que és com desmitificar una mica la força de voluntat i el si quieres puedes i anar a veure si no estàs podent, perquè no estàs podent. Una mica el que em dius tu abans, no? Si tens una necessitat que l'estàs cobrint amb una pantalla, la pantalla probablement queda descoberta. Anem a quina és la necessitat, anem a buscar una altra manera de cobrir-la, que no serà tan fàcil ni tan instantània com l'addicció, però tenim una alternativa i tenim alguna cosa que segurament, si cuidem aquesta altra conducta, podrem construir una vida més, amb una xarxa social que cuidi més i amb altres gratificants que no sigui una sola conducta. Més o menys igual. I t'és fàcil que la persona identifiqui bé què hi ha al centre, o sigui, quina és la necessitat? Clar, això depèn molt de... També què tant vol entrar, no? No, ho dic perquè amb el mòbil me n'he donat, després de fer el taller tantes vegades, que al final són coses tan senzilles que no vull avorrir-me en cap moment de la meva vida. Llavors trec el mòbil en qualsevol situació que pugui ser mínimament avorrida, que és com en l'espectre de patiment, està ben bé al principi, però no em vull avorrir. Llavors sempre escapo de qualsevol mínima... Mínim avorriment. Sí. Clar, veure això i dir no soc capaç d'avorrir-me... Llavors quan la fase de rehabilitació, quan el punt és no em vull avorrir. Hi ha un punt que sóc una mica punky i els dic, tu has de menjar, és el treball, o sigui, no volia... A mi m'agrada molt, per exemple, meditar, no? I en la meditació cada dia et trobes, per fases, no? Però cada dia et trobes un objecte de meditació diferent que t'obstaculitza i dius, hòstia, és això el que no vull fer. És precisament això el que... Per exemple, a vegades és adormir-se, a vegades és la mandra, a vegades és t'hi resisteix, a vegades és un dolor, són llarg, no? Però al final és com, no vull viure això. I com més ho resisteixo, com més apreto, més força fa. És com la segona llei de Newton, saps? Jo apreto 20, tu apreto... I en el moment en què... Dius, bueno, apreta. Segueix sent desagradable, però almenys no hi afegeixes el teu patiment per sobre. Això treballa molt l'ansietat, per exemple. Com més resisteixes i evites allò que et fa por, mai desenvoluparàs les estratègies que necessites per afrontar-ho. Per tant, cada cop farà més por, cada cop evitaràs més. Pel contrari, que ho podem fer molt progressiu o molt de cop, si t'hi afrontes, quan les estratègies que a vegades són externes, socials, o a vegades són internes de sostenir i de reconfigurar el que s'evites potser són anys, si t'hi enfrontes són setmanes. Puc fer una cosa superfriqui, que no sé si serà gaire cinematogràfica, però
exemplificar just això que estem parlant, faig això amb la gent, vale? Després la torno a moure. Demano que la gent posi els braços, vale? I primer demano que bloquegis els colzes, que els mantinguis forts. I ara imagina que jo soc una sensació desagradable que no vols sentir. I arribo i aprieto. Què t'ha passat? Que tu et mous, però vas per Newton, saps? Sí. Ara sí reacciona. Després els dic, ara desbloqueja'ls i deixa'ls suaus, no? Jo arribaré amb la mateixa força i faré la mateixa força a les mans que abans. Però si t'hi fixes, tot i que la sensació la sents igual i és desagradable, tu almenys no estàs reaccionant. No t'estàs portant allò de dolor. I a vegades és com, vale, m'estic avorrint. Puc dir, no, allò t'ho portaràs de reacció, o pots dir, no m'està agradant sentir això, és desagradable, però almenys no hi estic reaccionant. I després te n'adones que no. Te la copiaré. Home, i tant, la serviré tant com vulguis. Perquè és molt visual. Sí. I te n'adones que ets la meitat del problema. Sí. L'altre menjant patates, que és que això arribarà. Exacte. De 1000 maneres diferents. Algunes seran molt naturals i d'altres potser són més de societat. Però sempre arribaran. L'objectiu no pot ser, no vull sentir. No arribarà mai això. Totalment. No sé si... O sigui, t'he de confessar que quan vam parlar de fer podcast, no m'esperava que parléssim com... Al final és que tot el que hem parlat avui és amb aquest treball i la consulta i jo no parlo de pantalles, ni de mòbils, ni d'adolescents, pràcticament. No sé que estigui parlant de l'adolescent d'algun pacient que necessita com algun desahogo. I està sent com molt interessant poder veure que realment hi ha com... de les pantalles hi ha tot el mateix món. Sí. Les pantalles són excuses. Exacte. Pots agafar-ho per qualsevol altre costat. Totalment. L'única diferència és que les pantalles són a tot arreu. Són com Déu. Omnipresents, omnipotents. Totalment. I es barregen amb totes les altres coses. Llavors, molta gent em diu, però és que jo vull anar a fer-ne un ús responsable. I dic, costa molt. Costa molt, però per com està dissenyada. Tinc un amic que és dissenyador i em diu, jo entro per inspirar. I dic, cabron, però si t'agafo, tu que ets dissenyador, i et porto la pilot i et deixo a la secció de disseny i et dono 20 minuts perquè obris tantes pàgines a l'atzar i em comptes quants cops t'has inspirat en dissenys que no... I després fem el mateix en 20 minuts a Instagram, la quantitat... O sigui, nego que et sentiràs inspirat en un costat i en l'altre. Sí, però la quantitat d'inspiració serà molt diferent i a més no tindràs el perill de dir però aquesta inspiració de disseny també està barrejada amb gatets i amb reels de motos i amb reels de no sé què. I amb l'anunci de turno de no sé qui més. Clar, llavors és com... Sí, ho entenc, però crec que pots separar-ho. Jo sóc un hipòcrita, jo sóc un talp. Jo faig servir Instagram com a megàfon, perquè el que no vull fer és anar a cada poble, anar a cridar, faig un taller, no ho vull fer. I tampoc vull penjar cartells, i tampoc, no. El faig servir com una eina molt útil de difusió. Però després sóc el primer que ho té tot bloquejat. I no puc entrar-hi, a no ser que vagi a penjar un reel o una story o canviar de l'avió, no puc fer res més. Llavors és com, agafo només el que vull i la resta ho separo. No, al final és quin ús en fas de l'eina que tens. Però el que vull dir és que ho separo tecnològicament capaç de separar-ho per força de voluntat. Perquè algun cop he tingut el mòbil desbloquejat, té una contrasenya, la té la meva mare, etcètera. I jo sóc una persona... És més, no completament normal, jo crec que tinc una personalitat bastant addictiva. Jo encara hi cauria més endins. Llavors jo sé que no puc confiar en mi, amb això, puc confiar en altres coses, però amb això no, llavors ja ho deixo tot bloquejat. T'ho poses difícil. Sí, i arriba un moment en què te'n despreocupes i ja no intentes ni tornar ni entrar, ni... Durant 2 mesos ho tenia desbloquejat, no ho sabia, saps? I un dia li vaig demanar la contrasenya a la meva mare i es veu que ja estava desbloquejat. És el simple fet que hagis construït la teva vida al voltant per tal que sigui a nivell de necessitats tota plena i tu diguis, no necessito tant el mòbil. Sí. De fet, tu pensa el moment més feliç que hagis tingut aquest any o durant els últims anys. Un moment que t'hagi omplert molt, que estiguis connectada. Posaria la mà al foc que no era a través d'una pantalla i un mòbil. En absolut. I en aquell moment tampoc vas tenir la necessitat de dir sí, està molt bé, però necessito alguna cosa més. O necessito... I això és com la naturalesa de dir, quan la vida està plena, no et dic feliç, dic... Sí. És a dir, no l'utilitzes tant de per si. I utilitzaries qualsevol altre conducte d'escapament. Sí, totalment. Molt interessant tot el que hem pogut parlar. No sé si hi ha com alguna recomanació o alguna
Algun últim punt a fer? A mi m'agrada molt ficar-me a l'altre costat, també m'agrada molt llegir, però si realment t'interessa canviar la teva conducta des de l'amor, és a dir, no et jutgis molt, no et castiguis molt, sinó entra com amb curiositat de dir com és que és tan addictiu això, i per què hi estic entrant tant, però quasi amb la curiositat, no? I després hi ha molts de llibres que et parlen de diferents aspectes de com captes l'atenció de les persones, com funcionen els algoritmes, o documentals, si ets més de visual. Comença a construir tu, des de la curiositat, vale, entenc que això sigui tan addictiu. Totalment. I després a part això, el que deies tu, no? La responsabilitat, o sigui, no és culpa meva que Instagram sigui una empresa d'anuncis. Meta, al final, és una empresa d'anuncis. Per l'objectiu és que tu et passis tanta estona com puguis en pantalla, llavors utilitzaré tots els mecanismes per mantenir-te enganxat a la pantalla. No és culpa meva, això. No és culpa meva. Però sí que és la meva responsabilitat després dir què vull fer-ne al respecte. Vull instal·lar alguna aplicació, vull seguir investigant, buscar noves solucions, posar-me en contacte amb algú, etc. Això sí que és responsabilitat. Tant de bo existeixi un món en què no fes falta fer tota aquesta feina, però no és el nostre. No és el nostre, de moment. Moltes gràcies, Joan, moltes gràcies a tots els que ens heu estat escoltant. Jo voldria afegir una última recomanació, i és, tu tens una pàgina web on ja tens un munt de contingut gratuït, que us el recomano moltíssim, Joan Soler Psicologia. Joan Soler Psicologia, crec. Joan Soler Psicologia. L'enllaçarem aquí als comentaris del vídeo, perquè és això, al final fas molta divulgació, hi ha molt contingut gratuït que està molt ben, molt interessant explicat, i us el recomanem. I que aquest taller, el que estic fent de les claus del mòbil, en algun dia es gravarà i també es acabarà penjat gratuït amb les presentacions i els materials. Perfecte. Doncs, estigueu atents. Moltes gràcies a totes.